Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Joan, una valoració del partit, sisplau. Hola, bon dia. Bé, un partit, no diria que és semblant al de dijous passat, però sí una mica en el que aconseguim reaccionar defensivament bé després del descans. Crec que comencem el partit i els hi concedim massa situacions de comoditat que ens castiguen, que ens anoten, i això fa que no dominem tampoc el nostre rebot i que una de les coses que ens havíem marcat, que era córrer, doncs tampoc ho aconseguim fer, no? Hem continuat sense tindre problemes amb el nostre lloc ofensiu. Un dia trobem uns jugadors, un dia podem trobar uns altres, però crec que hem tingut equilibri amb el nostre lloc ofensiu. I després del descans, doncs la nostra defensa jo crec que ha millorat, hem millorat força. Ja la penya no s'ha trobat tan a gust trobant situacions fàcils de contraatac, hem dominat el rebot, hem pogut córrer i hem continuat amb el nostre equilibri amb el lloc. Contents per començar com ho hem fet, amb dues victòries, és el que volíem, i amb cautela, perquè això acaba de començar i som tots molt conscients de que tenim que marge de millora molt gran i que tenim que jugar encara molt millor en una lliga hipercomplicada com és aquesta. Preguntes? Joan, amb les dues victòries es veu l'equip amb molta confiança, no? Bueno, evidentment, quan guanyes pues, com l'altre dia, remuntant 18 punts a un Gran Canària, i avui acabes el partit amb aquestes sensacions, pues l'equip està ficat. Però que en principi volem tindre aquesta personalitat és algú que hem parlat durant tot l'estiu. Hem de treballar, hem d'insistir, hem de seguir per aquest camí per realment veure si som capaços de tindre aquesta personalitat com a equip. Aquests dos partits ens ha sortit bé, però portem dos partits i la lliga és molt llarga. Molt satisfet perquè estàvem verds, continuem estant verds. La nostra preparació ha sigut bona, però en quant a efectius, pues, hem tingut dues setmanes amb tot l'equip, amb tres jugadors importants per preparar-se, i bueno, tenim ara una setmana, primer descansa bé, que els jugadors gaudeixin d'aquesta victòria, i una setmana per preparar el següent partit, i més que pensar en el següent partit, que ho farem a finals de setmana, per pensar en nosaltres i continuar les nostres coses de millora. Només portem dos partits de temporada, però tens la sensació que aquest equip com a plantilla té una mica més de fons d'armari i té més garanties que les plantilles que hagis pogut tenir en les anteriors dues temporades? M'ho dius perfecte, portem dos partits de temporada. Aquestes valoracions jo les faig al final. Estem molt contents dels dos partits, però això acaba de començar. Joan, no sé si avui també et satisfà especialment que Xermadini no ha tingut el dia, és un jugador dels importants de l'equip, i tot i així l'equip doncs, no ho ha acusat tant. Equip, bloc, nosaltres hem de tindre la capacitat de que hi haguin jugadors que no estiguin encertats però que continuïn treballant les coses que hem parlat pel benefici de l'equip. I el Gio, pues, segurament avui ha tingut algunes situacions que normalment fica i no ha ficat, però ha continuat treballant. I a partir d'aquí pues, és com hem de créixer. Un dia notarà el Gio, un altre dia notarà l'Oliver, el Nacho, el Jelinek, el David Navarro, Walker... Equip. Està clar que tenim individualitats i que necessitem de totes elles el seu millor nivell, i contra millor estiguin, millor funcionarem, no? Però jo crec que aquest missatge el vestidor el té. Hem de funcionar i hem d'anar endavant com un equip, com un bloc sòlid, en el qual tothom, i és algú que sabem, tindrà el seu moment al llarg de la lliga, al llarg dels partits, tothom té el seu moment, perquè penso que tenim un joc equilibrat. Parlaves de la primera part i d'aquesta defensa que no t'ha agradat tant. No sé si l'objectiu és aconseguir més regularitat, no? En aquest aspecte consideres també que és complicat, no? En 40 minuts. No, és l'objectiu. És l'objectiu, però bueno, no...
estic bastant satisfet de com han anat els dos dies i està clar que tornem a lo mateix, acabem de començar, portem tres setmanes treballant tots junts. L'objectiu és ser un equip més sòlid a darrere. Jo crec que els dos partits que hem jugat hem sigut un equip super sòlid a darrere amb les segones parts, i amb les primeres pues, bueno, el rival també juga, eh? O sigui, aquí pot ser sòlid, i però nosaltres som a l'Andorra i juguem contra equips que encara que sigui sòlid ens ficaran i ens anotaran i perdrem. Hem de ser conscients de quina competició juguem, però sí, jo crec que tenim marge de millora amb les nostres situacions defensives per ser un bon equip. Sí, estem. Gràcies. Vinga. A la roda de premsa del tècnic del Divina Seguros Juventud de Badalona, Diego Campo. Empezamos por una valoración del partido, por favor. Buenas tardes. Bueno, hemos salido bastante nerviosos al partido y Moraván Andorra pues ha jugado con mucha concentración e intensidad en la salida. Pero bueno, poco a poco, con las rotaciones y sobre todo con mucha actividad defensiva, nos hemos ido metiendo en el partido. Transcurrido el segundo cuarto, Sarunas Basilios ha jugado bastante bien ahí anotando, y hemos parado un poco su juego ofensivo en movimiento y nos ha permitido, bueno, pues llegar igualados al final del segundo cuarto. Sin embargo, en la serie del tercer cuarto ha habido ahí varias acciones que yo creo que han marcado el transcurrir del partido, ¿no? Una pérdida de una situación fácil y falta antideportiva de Miralles, y luego dos canastas de Nacho Martín jugando unos contra unos, ¿no? O sea, con ese parcial 6-0-8-0 creo que eso ha marcado bastante el transcurrir, porque luego hemos intentado forzar y nos hemos precipitado sobre todo en ataque sin jugar nuestras opciones. Es decir, puedes jugar 8 abajo, 10 abajo, pero hay que jugar tus opciones todo el tiempo. Y entonces ahí es cuando hemos dejado correr a la Andorra, nos hemos metido contraataques, canastas fáciles, y hemos dejado de rebotear y jugar lo que nosotros queríamos, ¿no? Lo que ha sido, bueno, primero ese principio del tercer cuarto y después dejar de jugar lo que nosotros queríamos, con sobre todo, claro, un equipo como Andorra que juega también contraataque, pues si pierdes 19 balones, pues estás dando muchas opciones de anotar en lo que ellos hacen bien. ¿Preguntas? ¿No llega? Bien. Gracias. Gracias. Gracias.